Esprada, tots dos han volgut col·laborar amb l'inici de la campanya de recollida d'aliments per el Sàhara, que organitza l'Ajuntament de Paterna junt amb l'ONG Sàhara Lliure. L'objectiu és ajudar els desafavorits. En l'àmbit esportiu, l'objectiu del València és fer-se fort a Mestalla. Los partidos de casa son lo más importante que tenemos que sacar para hacernos fuertes y yo creo que el objetivo es hacernos fuertes en casa, que tenemos rivales directos. De matí a Paterna hem vist gent, molta gent. De vesprada, també. Gent i flaixos. Les vacances escolars quasi han convertit la ciutat esportiva en una destinació d'oci més. Això sí, per al públic, perquè al camp la faena no pararà ni el dia de Cap d'Any. Emery ha previst entrenament en l'estrena de 2009 i la plantilla ho entén. Tenemos partido día 3, tenemos que estar en las mejores condiciones posibles. Triar entre Moretti o Maduro per a substituir Marchena serà una de les ocupacions del tècnic d'ací a dissabte. L'altra serà preparar la plantilla per a un mes de gener carregat de partits. Es muy importante, son dos equipos muy difíciles, digo otra vez, luchando por lo mismo que nosotros. Per acarar la costera de gener, tota ajuda és poca. Pot ser per això, esta vesprada, el fi de Morientes ajudava Mata a millorar el toc.